A tot el món, més de 1.600 milions de musulmans comencen el ramadà aquests dies. És el novè mes del calendari llunar i es practica el dejuni durant aproximadament 30 dies. Us presentem aquest estiu un casal artístic dirigit a joves d'entre primer i quart d'ESO. L'iniciativa és fruit de les inquietuds de tres dels monitors veient les mancances en matèria artística de l'escola. Parlem d'un protector vocal que han ideat tres emprenedors terrassencs després d'anys d'investigació. Cleverbyte arriba per revolucionar el mercat. Cada any, milers de persones es llencen al riu en piragua, una afició que combina esport i el gust per la natura. Benvinguts a l'última setmana del Vallès Occidental de la temporada. A tot el món, més de 1.600 milions de musulmans comencen el ramadà aquests dies. Avui parlem de la comunitat islàmica de Sant Cugat, que aplega gairebé 940 persones. És el novè mes del calendari llunar i es practica el dejuni durant aproximadament 30 dies, una tradició religiosa que celebra la revelació de l'Alcorà d'Alà a Mahoma. Prop de 940 santcugatencs de la comunitat islàmica van començar el ramadà el passat dissabte 28 de juny. Els musulmans segueixen el novè mes del calendari llunar, en què es practica el dejuni durant aproximadament 30 dies. Des de les 4 de la matinada i fins a les 9 i mitja de la nit, els membres de la comunitat religiosa no tenen permès ni beure ni menjar. També s'han d'abstenir de fumar i de mantenir relacions sexuals durant les hores diurnes. Tot i això, cada vespre la ruptura del dejuni té un caràcter festiu, amb reunions familiars i lectures de l'Alcorà. Nosaltres és una escola d'educació. Tenim que deixar d'enfocar el ramadan pel tema de menjar, preparar el menjar i ja està, o només deixar de menjar. El tema de ramadan és una escola d'ètica, d'educació. Si una persona dintre del ramadan no aprèn el tema de les educacions, la ciència, la solidaritat amb la gent, de sentir la gent, d'estar, de situar-te també, de pensar en les persones que no tenen res per menjar, és un purificador, per dir una cosa, del corp i també de l'espírit, de l'alma, de la ment. Les persones dintre de Ramadan reflexionen molt, és com reflexionen què hem fet durant tot l'any. A tot el món, més de 1.600 milions de musulmans practiquen el ramadà aquests dies. A Sant Cugat, la xifra és de 932 persones sobre una població de 87.953 habitants, el que suposa l'1,05% dels santcugatencs i el 9% de la població immigrada. N'estan exemptes les dones embarassades amb la menstruació o que acaben de parir, les persones amb malalties mentals, la gent gran amb dependència, els nens i els viatgers. És el quart pilar de l'islam, el ramadà. És una obligació, si pots, si no pots, s'accepta. Si tu tens una malaltia, si tens una dificultat de fer, també s'accepta. L'oratori de la comunitat islàmica de Sant Cugat, situat al carrer de Montserrat, acull les oracions dels fidels de la ciutat. Com a totes les mesquites, també s'hi fan activitats educatives i socials. Este espacio se utiliza para rezo y aparte de eso hacemos las reuniones de Asociación Casa Cultural Árabe, hacemos la reunión de área de educación también, lo hacemos todo aquí. Ahora lo que estamos trabajando son proyectos sociales, ¿vale? Que no se preocupa más. ¿Vale? Aparte de eso, el tema de clases de árabe, como clases de adultos y esas cosas, tenemos un proyecto que lo hemos hecho hace un montón de años, consiste en acompañar a esas personas no vengudas. Nosotros aquí ya llevamos un montón de años, o sea, este local, la sede de la asociación ya lleva desde el 99, y desde ese tiempo nos sentimos más o menos, entre comillas, muy acogidos. Aquesta tradició sagrada prové de la creença que va ser durant aquest mes que Mahoma va rebre la revelació de l'Alcorà. Per la seva importància, segueixen un dels cinc pilars de l'islam, que inclou l'oració cinc vegades al dia, la professió de la fe, donar almoina i la peregrinació a la Meca almenys un cop a la vida. És un mes que per nosaltres com musulmans, Allah subhanahu wa ta'ala ha baixat el Corà, no a la terra, sinó al cel. I després va baixat, com sabem,
pendent molts anys, 23 anys, que ha baixat a poc a poc sobre el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. El Coran és un llibre, per nosaltres és molt important. No parla només del tema de les adoracions, rezos, espiritualitat, sinó també parla de coses que són del dia a dia, coses que són que t'obren moltes portes, els camins per reflexionar tota tu vida, com veus la vida en general. 8 hores després de l'últim àpat es considera que el cos ha entrat en fase de dejuni. El dejuni durant el ramadà pot millorar la salut d'una persona, però si la dieta no és adequada, la pot empitjorar. L'adequada reposició de nutrients permetrà l'ús del greix com a font d'energia i afavorirà la pèrdua de pes preservant la massa muscular. Fins i tot pot disminuir els nivells de colesterol. També s'eliminen toxines. Després d'uns dies de dejuni, apareixen els nivells d'endorfines que resulten en un estat mental de benestar. Els ronyons també són molt més eficaços si es manté un nivell adequat d'aigua i sals minerals com el sodi o el potassi. Un mes que demana sacrificis físics, però que els musulmans viuen amb alegria i amb il·lusió. És un mes de religiós, és un mes que esperem durant tot l'any, esperem aquest mes que vingui perquè no la gent se sent molt acollida dintre d'aquest mes de Ramadan. Llavors és un mes especial, molt especial per qualsevol musulman dintre del món. Fins al 28 de juliol, els musulmans del món celebraran el Ramadà, un mes sagrat de reflexió i de purificació. L'agrupament Escolta Torrent de les Bruixes ha presentat com a novetat aquest estiu un casal artístic dirigit a joves d'entre primer i quart d'ESO. La iniciativa és fruit de les inquietuds de 3 dels monitors de l'agrupació que veien les mancances en matèria artística de l'escola i també les poques activitats per a nois i noies de secundària van presentar aquest projecte. Dins el ventall de casals d'estiu subvencionats per l'Ajuntament de Terrassa, aquest any s'ha presentat com a novetat un casal artístic dirigit a joves d'entre primer i quart d'ESO. El gestiona l'agrupament Escolta Torrent de les Bruixes, que ja fa anys que també s'encarrega d'un casal d'estiu per a nens de primària. La iniciativa és fruit de les inquietuds de 3 dels monitors de l'agrupació, que veient les mancances en matèria artística de l'escola i també les poques activitats per nois i noies de secundària, van presentar aquest projecte a la Casa Bauman. Els objectius de la part són una mica potenciar la creativitat artística dels nens quan ja entren a l'etapa de preadolescència. Durant l'estiu, que era una època que no hi havia gaires activitats d'aquesta mena, i a través d'experimentar amb diferents disciplines artístiques, que també ells sàpiguen com crear un propi projecte. Aquest primer any només són 15 nens i nenes de procedències i aspiracions molt diferents. Venen de diferents vessants o nivells socioeconòmics. Hi ha des dels que fan sempre extraescolars, d'acord, que aquests tenen ja hàbits, ja fan música, fan teatre, fan dansa, ja estan sensibilitzats, i hi ha una altra eix de població que són nenes que els ha aparegut la inquietud i venen sense cap base de partida. Doncs me'n vaig assabentar a l'escola que van venir a explicar-nos que farien aquest casal i em vaig animar perquè a mi sempre m'ha agradat molt l'art, la música, dibuixo i escric en el meu temps lliure i vaig venir aquí doncs, per explorar noves coses d'art. Era diferent a los demás, no, podíamos hacer algo más diferente de que nos den órdenes. No nos dan más o menos, somos más libres, hacemos muchas actividades. Jo el que sí que vull és que quan feu la foto, després a l'hora de revelar-la, recordeu a quina distància més o menys us heu posat i què hi havia darrere, perquè quan fem el negatiu després puguem veure-ho. I bueno, és un tema que costa, sobretot és bastant femení aquest any, i és algo que l'any que ve esperem que no sigui així, perquè creiem que l'art no és gens, vull dir, no té gènere, i bueno, estem fent tastets. Per exemple, avui estem aquí a la Bauman Lab i estem fent el taller de fotografia. El taller de fotografia que han vingut a fer les instal·lacions del Bauman Lab no té res a veure amb la fotografia actual. Els joves han hagut de fabricar-se la seva pròpia càmera basant-se en el principi de la cambra fosca. Avui hem vingut a la Casa Bauman, on fan unes activitats per joves i ens han ensenyat a fer unes càmeres que és per fer fotos sense haver de fer servir una càmera digital.
En veure que amb una llauna i uns quants materials més es poden crear imatges, els assistents s'han mostrat sorpresos. Tots ells han nascut a l'era digital i ha estat una forma molt instructiva d'ensenyar-los els principis de la fotografia. Nosaltres aprofitem aquesta tècnica per donar a conèixer també el principi aquest i reflexionar una mica sobre la llum, sobre les imatges, sobre els temps d'exposició, que normalment són molt llargs, perquè fem servir forats minúsculs. Quan més petit és el forat que fem, més definició té la imatge. I és, bueno, és un procés també, en el món en què vivim, que tot va tan ràpid, doncs de parar el temps. Parar-lo 2 minuts, estar davant de la càmera. A banda de fotografia, dins el casal artístic es tocaran moltes altres disciplines. Des de la tècnica graffiti hi ha plantilles, que ve una persona que dibuixa molt bé, vindran a fer hip-hop, nosaltres també dinamitzem algun de teatre i més de gestualitat, venen a fer percussió on ens fem els instruments i això, també farem un taller amb gent de l'ESCAC de cinema, que farem un curt, farem la tècnica de cinema i també la part de muntatge, diferents bases musicals i fer servir els programes per crear bases electròniques. I bueno, una mica hem intentat que sigui heterogeni, que vagi, també volem fer escultura, que vagi des de les disciplines o modalitats artístiques més clàssiques fins a poder aquest art més de carrer, street art que en diuen, que poder els nens coneixen més. El balanç que en fan els joves és molt positiu, així com els monitors. Els agradaria, però, comptar amb més recursos l'estiu que ve. I ens agradaria que creixés una mica més. I per això necessitem una mica de suport, perquè l'art a Terrassa costa molt. Iniciar coses d'art, i es veu molt en el nombre de col·lectius que hi ha relacionats amb l'art, gent voluntària, costa molt, perquè la gent es desencanta, saps? Si no hi ha una ajuda... Ah, doncs molt divertits, m'ho estic passant molt bé i... Res, passa, encara que són bastantes hores seguides, a mi se'm fa tot molt ràpid. No me n'adono i ja estic a casa i jo, hòstia, doncs ja tinc ganes de que sigui demà per tornar-hi. Sí, la veritat recomanaria a bastanta gent a que vingués, perquè és molt divertit, a mi m'agrada molt. Democratitzar l'art no és una tasca fàcil, sobretot tenint en compte el poc suport institucional. Sobretot amb aquesta edat, que són joves o que estan començant a entrar a l'adolescència, que els hi falta molt un espai a la seva vida on els hi deixin llibertat per crear allò que vulguin, perquè vull dir, les arts són això, no? És llibertat per crear. A l'escola no hi és gent, se l'estan carregant cada cop més i la família, bueno, doncs depèn d'on hagis crescut i serà més o menys. Però era la nostra intenció que tinguessin aquest espai. Un casal com aquest és un petit granet de sorra que els seus responsables esperen poder consolidar i perfeccionar de cara a properes edicions. I avui us parlem d'un revolucionari dispositiu especialment pensat per esportistes, però que també pot fer servir tothom. Es tracta d'un protector bucal que han ideat 3 emprenedors terrassencs després d'anys d'investigació. La novetat respecte als protectors habituals és que, a banda de protegir dels cops, també millora el rendiment. Cleverbite arriba per revolucionar el mercat. Cleverbite és un revolucionari protector bucal que han ideat 3 emprenedors terrassencs després d'anys d'investigació i que pretén fer un pas endavant en la relació entre ciència i esport. La novetat respecte als protectors habituals és que, a banda de protegir dels cops, també millora el rendiment de l'esportista gràcies a que també millora el posicionament de la mandíbula i també la quantitat d'aire que entra per la boca. Un moviment, un desplaçament de la mandíbula guiada per aquest dispositiu aconsegueix, entre altres coses, millorar la postura de la mandíbula, per tant del coll, per tant del tronc superior, i això fa que muscularment l'esportista usuari estigui més equilibrat des d'un punt de vista muscular i esquelètic, no? La sensació és que quan més fatigat estic i quan més energia em cal per arribar a la fita física, les demandes de ventilació sembla que les puc suportar millor. No podem canviar el sistema pulmonar, però sí que podem fer que la dificultat o la resistència al flux de ventilació sigui significativament més fàcil. La clau de Cleverbite és la tecnologia. Gràcies a la digitalització en 3D s'aconsegueix una reproducció còmoda i exacta de la boca del pacient. La digitalització de la boca ens permet un estudi molt acurat de com tanca aquest subjecte la boca. Per tant, ens permet planificar de quina forma, mitjançant l'ús d'una plantilla, és a dir, el nostre Cleverbite, pot fer tancar millor aquesta boca. I aquest millor encaix repercuteix beneficiosament en aquesta línia que hem plantejat, no?
En el seu procés de desenvolupament, Cleverbite ha fet proves amb esportistes de primer nivell de la ciutat. Bona part dels jugadors de la selecció espanyola d'hoquei l'han portat en el darrer Mundial de l'AIA. També està col·laborant amb Cleverbite el pilot d'Skeleton, Ander Mirambell, que va utilitzar el dispositiu als Jocs de Sochi. Bueno, bàsicament, el nostre cas no és tant per el tema de l'impacte, perquè tenim el cas que ens protegeix, sinó és bàsicament per alliberar una mica l'atenció i protegir tot el tema de l'ATM i la zona mandibular. No? Hem de tenir en compte que baixem a 140 km de cap, patim més de 5Gs, i tot el que sigui alliberar tensió de tota la zona del clatell i del cap, doncs és perfecte, no? I en aquest sentit, Cleverbite ha creat un producte que és molt lleuger, que sembla que no el portis, i quan baixa 140 i s'ha creat tensió amb les dents, doncs t'allibera d'aquesta pressió, i això va molt bé perquè a nivell cerebral doncs tenim diferents àrees que hem de protegir per la tensió, no? I llavors estàs molt més descansat, també a nivell de propriocepció notes millora, i en el meu cas també ho estem fent servir a nivell de treball de força. En aquests subjectes, la confortabilitat, juntament amb el fet de dissenyar uns gruixos i unes dureses determinades, farà que quan premin fort la boca, que ho fan en moments de molta explosivitat, incrementem el que són la velocitat dels reflexes musculars. Vol dir que si apretes la boca o no l'apretes, hi ha una diferència en la magnitud de la força de les cames o la velocitat en què el reflexe que fa moure les cames augmenti o no. Cleverbite també es vol introduir en esports on tradicionalment no s'utilitza protector, com el futbol. De fet, aquest estiu l'empresa terrassenca farà unes proves amb el Real Club Deportiu Espanyol. El waterpolo hi ha arribat a través del Club Natació Terrassa. Ricard Alarcón és defensor de boia, una de les posicions de més contacte en aquest esport. Aquí, a Espanya, fa qüestió de 2 o 3 anys que s'està començant a utilitzar més, amb més força. I la veritat és que és una cosa que funciona bastant bé, perquè és un esport de bastant de contacte, en els que poden haver-hi bastant cos de puny, de cap, de tot, i més en concret en el tema del Cleverbite han innovat i milloren el tema de la respiració, que tu, bueno, millores en el teu rendiment i el tema de la recuperació és molt, molt més bona. Aquest dispositiu el que fa és millorar la posició de la mandíbula, i el que fa és que tu, diguem-ne, que la teva recuperació sigui més bona, no? I en el tema dels partits, doncs clar, hi ha vegades que tu estàs asfixiat i amb això, doncs, mínimament ho notes, no? I és una cosa a millorar molt bé. És un esport, aquest, el waterpolo, que exigeix d'un gran desgast físic, però on no hi havia ús i costum d'emprar-lo, no? Des de que l'estan usant, se senten que recuperen millor, se senten que són més competitius, i a cert grau d'agressivitat superior al que tenien abans, però quan parlem d'això també parlem de vòlei, parlem de handball, parlem de bàsquet. Com hem demostrat en un estudi al CAR de Sant Cugat, com que els lactats baixen en sang, la fatiga d'aquest múscul durant l'entrenament, així com també durant la competició, és menor, i això cada dia, cada setmana, amb l'exigència tan important física que tenen els esportistes, és transcendental, no? Allargar la vida laboral dels esportistes. Per dir-ho d'una manera, un jugador del perfil Puyol hauria anat molt bé un Cleverbite. I avui, per acabar, marxem cap al sud. I és que la navegació sense motor pel riu Ebre s'ha convertit en tot un fenomen. Cada any, milers de persones es llencen al riu en piragua, una afició que combina l'esport i el gust per la natura. L'última iniciativa, Bogant per l'Ebre, va fer sortir al riu més de 500 piragües. Aquesta edició ja s'ha acabat, però si voleu, per la propera, encara hi sou a temps. Roba lleugera, una armilla salvavides i un bon equilibri són suficients per poder navegar en piragua pel riu Ebre. Una activitat que cada estiu suma més adeptes, interessats en descobrir les seues interioritats. Prova d'això és la quinta edició de Bogant per l'Ebre, la piraguada popular que va donar el tret de sortida a la temporada, portant més de 500 embarcacions entre els 15 quilòmetres de riu que separen Tortosa i Amposta. La capital del Baix Ebre va ser el punt de partida d'una experiència que per alguns ja s'ha convertit en tradició. Jo vaig estar allà fa 3 anys, ella va vindre però no se va atrevir a pujar i esta vegada pues, mos hem atrevit els dos. I hem vingut un grup i bueno, a passar-ho bé, molt bé, molt, molt divertit i molta gent, està molt bé. És una cosa diferent, no? Te ho passes bé, disfrutes. També, bueno, avui no tenim molt de sol, però te poses morenet també
i bueno, t'ho passes molt bé. I ahir vaig estar de Miravet a Benifallet, de Benifallet a Xerta, Xerta a Tortosa, i ara farem aquesta estamposta. Ho vaig provar l'any passat, és superdivertit, i veus una altra perspectiva del riu nostre. És disfrutar-ho, és disfrutar-ho, perquè normalment el dia a dia vas sempre corrents i avui tens l'oportunitat d'anar passejant pel riu. Un passeig únic que només es pot viure dins l'aigua. Navegar sense sentir cap tipus de soroll dins el riu és preciós. Hi ha trams que si no es fan pel riu no es poden veure. Les aus, la vegetació, el bosc de ribera, o sigui, hi ha molts elements turístics que realment val la pena fer aquestes piraguades. Per evitar ensurts, alguns consells bàsics. Més que res, el problema és que la gent, doncs, al caure es fiquen nerviosos, diuen, et costa una mica... Si hi ha tranquil·litat, no hi ha cap problema. El problema ja quan un se fica més nerviós, et costa pujar-lo, no es deixen ajudar, però normalment va la cosa prou bé. De fet, els encarregats del manteniment del canal navegable són qui millor coneixen el riu, també la creixent presència de turistes. Els que baixen amb piragües són gent d'aquí i gent que estiueix a pobles d'aquí, al costat d'aquí, i baixen. També baixen grups de Salou, grups de russos, anglesos, francesos, no els trobem de tot. Els russos, a partir d'enguany, estan venint dos o tres cops per setmana a fer un trajecte de Miravet a Benifallet, que és dels més bonics que trobo que hi ha aquí a Riu Ebre, i s'està ficant de moda, la baixada en caiac i els viatges amb llaguts o barques. Penseu que de les 800 persones hi ha més del 50% que és gent de fora de les Terres de l'Ebre. Segur que aquesta gent algun dia o altre tornaran a fer alguna altra activitat tant al riu com fora del riu a les Terres de l'Ebre. Jo això penso que és la gran pantalla per donar a conèixer a la gent de fora del territori del que és el nostre territori, no? I jo penso que amb promocions d'aquestes característiques és com se dona a conèixer el que tenim, i el que tenim és meravellós. Però per a garantir una bona navegació cal fer treballs previs enguany marcats per dos condicionants. Senyalitzem la via navegable per a que les barques vagin pel canal, que aquest canal ha de tenir una profunditat determinada, que s'aconsegueix amb el dragat. I després està el tema de les algues, que proliferen molt, sobretot ara de cara a l'estiu, al baixar el cabal de l'aigua i donar el sol, i el que fem és segar, perquè no s'enredien les hèlices ni res. Ara estem acabant de dragar un tram que de les riuades l'any passat se'ns va fer molt bé, ens van tapar el canal navegable entre Tivenys i Bítem, però tot el més tram del riu es pot navegar en embarcacions, en llaguts de 50 i 60 places, i això és habitual. Si vas, un cop estigui dragat aquest tram, podran baixar tranquil·lament i pujar des d'Amposta fins a Ascó sense cap problema. La fita d'enguany passa perquè més de 35.000 persones naveguen en piragua al llarg de l'estiu. I nosaltres ho deixem aquí. Acabem la temporada, que tingueu un molt bon estiu.